Funcionament de la moneda social, la Turutà, a Vilanova i la Geltrú. Desembre de 2020. Per què fer servir monedes locals i socials? Monedes, o sistemes econòmics. Local perquè així promocionem la producció i el consum local i social perquè han de ser sistemes econòmics sense interessos. Necessitem eines per facilitar els intercanvis i estimular la producció en lloc de l'especulació. Si tenim visió de futur, hem de tenir en compte que si un dia ens trobem que l'euro té problemes d'escassetat, nosaltres tindrem la nostra moneda que seguirà funcionant i podrem seguir intercanviant localment. Quin és l'objectiu principal de la moneda social de la Turutà de Vilanova i la Geltrú? Augmentar la producció local de tot allò que puguem produir, principalment productes bàsics, d'alimentació, de salut, d'higiene, d'eines, millores en general i per tant augmentar la resiliència, a la vegada que creem comunitat d'ajuda mútua. Com em puc donar d'alta a la Turutà? Anant a la web de Turutacat i clicar a alta. Com funciona la web? En ella hi ha molta informació i si com a persona associada t'identifiques amb el teu usuari i la contrasenya, podràs accedir a tota l'operativa, cobrar, pagar, anunciar demandes, anunciar ofertes, buscar oferents, enviar correus interns. En definitiva, interaccionar amb l'ecosistema de la Turutà. Com funciona la app? Pots fer el mateix pràcticament de la web però d'una manera més adaptada al mòbil i agradable a la vista. Com puc aconseguir Turutàs? 1. Fent treball voluntari en projectes de l'ecosistema. 2. Pots oferir el que tu sàpigues fer, serveis, coneixements, productes artesanals, de segona mà, etc. 3. També pots canviar euros per Turutàs o per altres monedes amb qui l'ecosistema de la Turutà tingui conveni. 4. Els oferents professionals també poden donar Turutàs com incentiu regal per la compra. 5. Tenint en compte que la Turutà és com un euro local, qualsevol turutaire et podria canviar euros per Turutàs, sempre a una unitat. En quins projectes puc col·laborar? Amb tots els que estan anunciats a Turutacat i els que et puguis imaginar i vulguis tirar endavant. Si són projectes de l'associació han d'estar aprovats per l'Assemblea o per la Junta Coordinadora i més endavant ratificats amb l'Assemblea. Si no són directament de l'associació igualment poden accedir a crèdits amb Turutàs, sense interessos, clar, fent una petició a la Junta Coordinadora. A on puc gastar Turutàs? En tota l'oferta professional o no professional que hi hagi anunciada a Turutacat o en els grups d'intercanvi d'informació o en els mercats periòdics presencials o virtuals. Com puc fer un pagament compensació? Cal entrar a l'app o a la web i fer un pagament amb l'opció pagar i seguir les indicacions. Com puc rebre un pagament compensació? Cal entrar a l'app o a la web i fer un cobrament amb l'opció cobrar i seguir les indicacions. El pagador haurà d'autoritzar el pagament introduint la seva contrasenya. Si no tinc mòbil o no funciona internet, com puc fer un pagament? Cal anotar la transacció en un full d'intercanvis i en un segon moment pujar la informació a la web des d'un ordinador a un mòbil. Des de la web, un cop t'identifiques, si vas a documents, allà hi trobaràs una targeta d'intercanvis que podràs imprimir i podràs utilitzar en aquestes situacions. També te'n podem facilitar des de l'OCL, Oficina de Canvi Local. Si haig de cobrar Turutàs, com ho puc fer? Pots fer un cobrament que quedarà pendent d'aprovació amb l'opció cobrar pendent i seguir les indicacions. La persona que ha de pagar ha d'autoritzar el pagament. Per facilitar les autoritzacions, des de la OCL, Oficina de Canvi Local, es van aprovant les operacions que semblen correctes, si no és així es miren d'aclarir. Com ho fem amb les factures, la comptabilitat i els impostos? Com que una Turutà és com un euro tot el sistema impositiu va com els euros. Pagar amb una Turutà és com pagar amb $1 o un yen, amb l'avantatge de que el canvi sempre és 1 a 1. Què faig amb les Turutàs si no les puc gastar? D'entrada no t'hauria de fer por tenir moltes Turutàs perquè amb el temps cada vegada tindran més valor. El valor d'una moneda creix amb la seva utilitat. Quantes més coses puguis fer amb aquesta moneda més valor tindrà. Si no trobes en què pots invertir les Turutàs i en tens moltes, el més recomanable és posar-les al fons cooperatiu i les podràs recuperar el dia que les necessitis. Aquest fons serveix per finançar projectes. També pots aportar Turutàs per potenciar projectes que a tu t'agradin. Les Turutàs només tenen valor a Vilanova i la Geltrú. Una de les tasques en què estem treballant des dels inicis és poder cooperar amb altres monedes socials. Ja hem realitzat petites experiències exitoses. De tota manera el gruix més important de transaccions és bo que siguin locals, per estimular la producció, consum i enriquiment local. Però per accedir a productes globals o que no produïm aquí, necessitem euros. Com ho fem? S'està començant un projecte anomenat Fons d'Equilibri. La finalitat d'aquest projecte és la de tenir un pot on anar recaptant euros de diferents maneres. Primera part, recaptar euros al llarg de l'any.
1. Persones associades que vulguin canviar periòdicament uns euros a canvi de turutes més 5%. Per exemple, em comprometo mensualment a canviar 20 euros per 20 TT més 5%. 2. Persones sòcies o no sòcies que els agradi la finalitat de la turuta i vulguin fer un donatiu amb euros. 3. Empreses que volen destinar una part dels seus beneficis, com a responsabilitat social, a fer unes aportacions. 4. Empreses que vulguin sponsoritzar aquest projecte. 5. Projectes productius que puguin generar euros, per exemple, canviar monedes i bitllets de col·leccionista per un valor en euros. 6. Tot allò que la imaginació pugui aportar. Segona part, buidar el pot. Arribat el mes de desembre, es demana a tothom turotaire si volen canviar turutes per euros, en aquest cas menys un 5% de penalització. Mitjançant un formulari tothom qui vol pot demanar el que vulgui fins al dia del tancament. Es reparteix tot el contingut del pot, proporcionalment al que cadascú hagi demanat. Per exemple, si entre tots volen recuperar un total de 4.000 euros i només s'han recaptat 2.000 euros, cadascú només podrà recuperar el 50% del que havia demanat. Es farà el repart, a canvi hauran de liquidar les seves turutes més 5% al fons cooperatiu. El pot quedarà a zero per començar un nou any.